El castell de Cervelló està englobat sempre amb el que és el pas de la frontera del Llobregat. El 801, amb la conquesta de Barcelona, la plana de Barcelona, va ser conquerida i el Llobregat es va convertir en una frontera física. En si, amb el castell aquest no s'han trobat restes àrabs, però tota la frontera, doncs, el castell d'Alcalà de Sant Boi, el pas del pont romà de Martorell, eren els punts claus per trasbassar. Amb el moment de repoblament cap a mitjans del segle IX, es va passar la frontera allà del Llobregat i es va començar a conquerir la riba dreta, per dir-ho així. Sempre s'ha dit que el castell de Montcada en una banda i el de Cervelló a l'altra, doncs, eren els dos reductes que tancaven i protegien la ciutat de Barcelona. Doncs el castell sempre era de mans comtals. Guifré-Borell va ser el primer document que tenim del 904. Ens parla que estava aquí distribuint terres, fent ja una mica més oficial el repoblament de la zona. El castell va passar a l'Enric Bocí, que era familiar dels comtes de Barcelona, i la seva filla Liarda és la que va començar la saga del Cervelló. El castell s'adapta a la fisonomia de la penya, no? Però és un castell, és molt allargat i està dividit en diferents terrasses. Aquestes terrasses, cada una té una funció específica. La part inferior, pues, tindria el cisterna i el cos de guarda, que és la part d'entrada. Veus com cada element o cada plataforma, per exemple, té les seves portes de separació i cada zona té la seva cisterna. Això és una base militar, un concepte militar molt clar. Si tu perdies una part del castell, doncs com a mínim no perdies una cisterna d'aigua. Per tant, a mesura que anaves perdent el castell, el lloc on anaves defensant sempre tenies aigua i podies resistir una mica més. Igual que la part superior, on hi ha el cos, la part llosa, doncs és la part senyorial, perdó, és on també hi ha una altra cisterna i és el punt on podia aguantar més. Però bé, com cada fase està separada per diferents portes que permetia tancar i anar resistint sempre en un punt concret. Llavors, el castell de Cervelló no s'entén només com a castell. Si anem cap a Santa Maria de Cervelló, que és l'església que hi ha romànica al fons, al voltant de la qual hi ha una necròpolis, entremig hi ha la resta del poblat del castell. Per tant, sabem que la població antiga de Cervelló estava a prop del castell i en aquesta zona. No és fins al segle XVIII, quan es construís la via principal, la carrer Real, que porta a Barcelona, quan bona part de la població se'n va cap a aquell sector i abandona tota aquesta àrea. Hem de passar també que no tothom està ja concentrat al voltant del castell. També hi haurien masies al voltant, que és també bona part de la població que existia en aquesta àrea. Veiem clarament, doncs, que les fases més antigues del castell es situen cap al segle XI-XII, que en el segle XIII hi ha una reforma molt important també del castell. Amb la Guerra Civil Catalana, amb Joan II, doncs, el castell pateix molt i es veu clarament que a finals del segle XV el castell hi ha documents que parlen que està molt malmès i en el segle XVI es reforma una altra vegada. I veiem que moltes de les restes que actualment es conserven formen part d'aquest moment. L'última fase del castell ja respon al moment de destrucció, que va ser el 1614, quan les tropes catalanes utilitzaven el castell per atacar i fer malbé a les tropes que anaven a reforçar i portaven que viu a la ciutat de Barcelona, fins que el duc de Poblet va dir que allò s'havia d'acabar i van dedicar a desmuntar tots els castells que estan al voltant de la ciutat i veien com els nivells d'enderroc d'aquesta última fase són les que es conserven. A partir d'aquest moment el castell s'abandona i malauradament es converteix en cantera de les construccions i de les edificacions de la zona. Des del 2010, des del primer moment quan el consistori volia recuperar el castell, doncs va veure que era necessari que hi hagués una actuació arqueològica controlada i en el 2010 es va dividir en dues fases concretes. La primera va ser recuperar el cos principal del castell, que seria la part senyorial, que seria la part més alta, on hi ha la torre, que aquí la directora va ser Ainhoa Pancorbo, i seguidament aquesta terrassa inferior es va decidir que jo fos el director d'aquesta fase. En aquest primer moment el que es volia era sanejar de tota la superfície d'aquest sector, esbrossar i també té tota la part de vegetació i intentar aconseguir la primera planta seriosa del castell. La primera planta que es tenia, les restes conservades, estaven publicades a la Catalunya Romànica, però era molt escadussera. L'avantatge d'aquesta primera actuació controlada va ser que amb una petita màquina vam anar terrassa per terrassa i vam poder delimitar i marcar les primeres estructures
en superfície. D'aquesta manera vam tenir la primera planta sèria i científica del castell. Igualment, en aquest primer moment, perquè la idea del consistori era continuar aquestes actuacions arqueològiques, es van fer una sèrie de sondejos per poder valorar econòmicament i temporalment com podia costar tota aquesta nova intervenció. Malauradament, un canvi de consistori va provocar que les actuacions quedessin aturades. Posteriorment, ja cap al 2017, el nou consistori que havia a Cervelló va veure la necessitat de continuar amb les tasques de recuperació del castell i en aquest cas es va posar en contacte amb la Universitat Autònoma de Barcelona i van signar un conveni amb la qual vindrien cada estiu els alumnes de mètode i practicarien tot el que s'havia après teòrica, la passaríem a la pràctica. Per tant, des del 2018 es fa la primera campanya, que s'ha anat repetint fins actualment al 2022, i per tant, el que hem estat és prosseguir les tasques arqueològiques que es van quedar aturades en aquell moment. El que és molt important també de les tasques que hem fet darrerament és que ara tenim bastant clar quina ha estat l'evolució del castell des del punt de vista arquitectònic. Tenim molt clar quines són les fases més antigues, hem pogut veure també les diferents reformes en què s'han efectuat i podem veure també com l'actuació arqueològica coincideix bastant amb l'actuació, amb la documentació escrita, documental, que el Xavier de Pares estava comentant. El consistori va encarregar el pla director del castell. Es va encarregar un pla director en el qual es contemplava no només la part històrica, sinó també què era la necessitat del castell, no des del punt de vista social que es podia utilitzar el castell, sinó també quins elements del castell es podien recuperar perquè aquest d'aquí tingués una mica més de valor i que també fos més respectat, diguéssim, per tota la població, no només dels veïns, sinó de tota aquesta gent que vol interès al patrimoni i que vol venir a aquesta àrea. Per tant, el pla director contemplava, entre altres coses, la restauració de la capella del castell. Aquesta restauració que es va fer en el 2020 i que, bueno, amb resultats molt positius, perquè és una obra molt respectuosa amb el patrimoni, que a més permet recuperar un edifici que tu veus clarament com funcionava. El projecte de restauració no s'acaba, lògicament, és un projecte que és llarg, però que mica en mica s'anirà completant en cada punt del castell perquè fer que el castell es consolidi com un element patrimonial important de Cervelló. Teòricament, la idea una miqueta és que els estudiants d'una assignatura del grau d'arqueologia, mètodes d'arqueologia històrica, vinguin a fer una setmana de pràctiques a diferents jaciments. Un dels jaciments és aquesta seu de Castell de Cervelló, en el qual, doncs, això, durant una setmana, els estudiants fan pràctiques de lo que és arqueologia real, amb un projecte real, amb un entorn proper a lo que seria la universitat. Generalment tenim jaciments que estan una mica allunyats de l'autònoma, que la gent, els estudiants han de passar nit fora, per a alguns d'ells que treballen és problemàtic, i vam pensar l'alternativa, que seria un lloc proper a Barcelona, proper a l'autònoma, que poguessin vindre, acabar pel matí, en jornada intensiva, i després anar a dinar a casa, a dormir i tornar. I aleshores Cervelló reunia les condicions ideals per fer-ho. I així, doncs, vam signar aquest conveni l'any 2018, vam contactar amb el Pere Lluís, que és company de carrera de fa molts anys, i va dir, escolta, retornem, fem un grup d'excavació, direcció, la portada del Pere Lluís, en aquest cas nosaltres veníem una miqueta com a convidats, com a mà d'obra i ajudants també a la part arqueològica, i després també amb la gent que volgués acompanyar-nos, en aquest cas el Xavier de Pares també era un altre element a incorporar. I bueno, hem estat fent aquestes campanyes des del 2018 al 2022, amb cert èxit, generalment al mes de juny, fem dues o tres setmanes, generalment abans de Sant Joan sempre, i és una mica el que estem fent. Inicialment, bàsicament, són pràctiques d'estudi, amb el qual excavem, dibuixem, enregistrem, tot allò que es fa teòricament a la classe, aquí ho posen en pràctica. És un 25% de la nota de l'assignatura i teòricament fan una mica el que seria arqueologia normal. Molts d'ells no estan acostumats, fan bàsicament picar, palejar, prendre notes, prendre cotes, una mica el que seria els primers passos en arqueologia. També és interessant que aquesta assignatura, mètodes, és una assignatura de primer.
O sigui, per la gent que estudia arqueologia, abans fèiem sempre les pràctiques segon o tercer, ara les fem a primer, perquè la gent realment, si vol fer arqueologia, ho sàpiga el primer any. Això m'agrada. Llavors la idea és aquesta, el primer estiu, venir aquí, veure com s'excava, com fem nosaltres, bastant professionalment, i veure si realment és això el que els agrada, i veure també la part dura, que és la pràctica de camp, que de vegades no és del tot senzill, en condicions com les d'aquesta setmana, que ha fet molta calor, doncs també per ells és una mica complicat. Sí que tenia ganes de vindre aquí a començar a excavar, perquè ve que a classe és teòrica i no t'enfrentes fins a l'arqueologia de la vida real fins en aquest moment. Sí que tens algunes expectatives de si serà dur, aquí a Cervelló potser bastant, t'embrus bastant, però això igualment no t'atreu les ganes de no tornar-hi. Vull dir, m'esperava que fos dur, però m'agrada i almenys ahir, quan vaig acabar, vaig tenir ganes inclús de tornar, encara que estigués una mica mort físicament. És molt dur perquè anem pic i pala, són moltes hores, al migdia també, però bueno, al final crec que mereix molt la pena perquè estic trobant molt material, que puc aprendre molt també del que ens diuen els arqueòlegs i tot, i és una experiència que ha estat molt dura, però m'ha agradat molt.